Jorge Alarte representa a dia d'avui tot el que necessitem, els socialistes, per a mirar cap al futur amb l'optimisme necessari i transformador per a la nostra comunitat, per a la comunitat valenciana. A Jorge l'avala la seva experiència en la gestió municipal al front de l'Ajuntament d'Alaquàs, uns fantàstics resultats en tots els processos electorals en el que ha estat com a cap de cartell i, sens dubte, una capacitat política en la que, a més, lliga solvència, missatge, idees i una especial soltura i frescura per a aportar nous reptes per a la nostra organització. A més, Jorge manifesta convicció, força, proximitat, contagia entusiasme i genera il·lusió per tot arreu, tot al seu voltant. Estic convençuda que en el compromís amb les seves idees i amb les propostes que defensa el situen a l'avantguarda, al capdavant de la modernitat, una modernitat que als socialistes sempre es vincula en el canvi polític. Jorge, sens dubte, és la persona que millor dibuixa aquest canvi, que millor dibuixa l'escenari de canvi profund, real i possible que necessita i precisa la nostra comunitat. Jo estaré al costat de Jorge en aquest projecte. Jorge, jo estaré al teu costat.